El Palau Robert de Barcelona acollirà del 18 de gener al 13 de febrer les activitats de la campanya Haití, un terratrèmol que dura segles. Campanya Catalunya amb Haití. Des d'una exposició de fotografies i vídeos de les ONGs que hi han estat treballant en l'emergència, fins a diverses taules rodones, teatre i una bicicletada popular. Amb l'objectiu de mostrar la solidaritat amb el poble haitià i denunciar les causes que han convertit Haití en un dels països més vulnerables del món. Una xarxa gegant romandrà disponible tots aquells dies al Palau Robert perquè la ciutadania hi dipositi el seu suport als haitians i haitianes a través dels seus escrits solidaris.